Recentment, la Creu Roja Espanyola ha nomenat a la nova delegada del Comitè de l'Assemblea del SIDA i ho ha fet en la persona de Maricreu Carrió Boquera. Maricreu, benvinguda al plató de Grup Televisió. Gràcies, Miguel Ángel. Gràcies. Maricreu destaca per una extensa trajectòria en institucions com Manos Unidas, de la que igual fores delegada, i a més va ser regidora de Sanitat i sobretot perquè sempre s'està de cara al públic, en serveis públics, serveis socials. Què t'atrau del públic per estar sempre així? Les persones. El fer lo que puga per els demés. Això ja és suficient satisfacció per estar de cara al públic. I com la meva professió tota la vida ha sigut cara al públic, pues no m'estranya aquest sentiment que tinc d'afavorir a tot el que puga. Per tant, quan se te dona l'ocasió de ser la nova delegada del Comitè de l'Assemblea del SIDA, què feres, dubtares o digueres de colp vaig? No, això ve de molt de temps. Quan encara estava Roma de directora tècnica, ja volia ella que fora jo la nova delegada, però anaven a parar al meu marit, circumstàncies que tenim en la vida, no me sentia jo, i a més venia una bona directora, que és Asun, i jo pensava, aquesta nova directora té que formar l'equip que a ella li vinga bé, també. Tens que donar-li la llibertat corresponent. I per el mes de novembre o així va contactar amb mi el president provincial. Primer va ser via telèfon, després ja va ser així en entrevista personal, i al final, quan tu no tens un sentiment d'ajuda al seu poble i a les persones del seu poble que les vol, no me vaig poder negar. I va ser abans de Nadal, en el mes de novembre. O per correcte. I és un orgull, un honor portar una creu ahir que du més de 150 anys l'institució. Efectivament. A Sinasina anem ja per els 112 anys. Jo recorde, fa ja més de 30, farà, per els anys 70 i pico, la Creu Roja va fer així una escola d'infermeria que li devem al doctor Rodríguez Arellano, perquè ell va ser el que va tramitar tot des de Madrid. L'escola d'infermeria on se beneficiaren... I això estava en l'Hospital Santa Lucía. En l'Hospital Santa Lucía estava l'escola d'infermeria i se beneficiaren, així no n'hi havia Universitat Catòlica en aquella època, ni pensar-ho, i se beneficiaren moltes famílies alsirenyes que les seues filles estudiaren així abans de fer viatges a Madrid, i va ser un gran pas. I després vaig col·laborar molt estretament en un gran alsireny, en José Fornells, Pepe Fornells, per als coneguts, una gran persona que va treballar en la Creu Roja el que no està escrit, moltíssim. I és un honor, claro, és un privilegi, però també és una obligació és moral. És una obligació moral, molt alta. Sí. És un honor també pertànyer a la Creu Roja, però compartir treball amb voluntaris i tècnics del nivell que teniu. Tenim un nivell altíssim, tenim un nivell tècnic impressionant. Jo de veres que no coneixia, estic ara enterant-me bé del nivell tècnic que tenim, és impressionant, i els voluntaris, sense els voluntaris no se podria fer l'acció que s'està portant en el SIDA. Els voluntaris són imprescindibles. I a nivell tècnic, per a dir tot, per supost que és d'un alt nivell. Estic coneixent-los ara perquè, clar, com també fan teletreball, pues cada dia que vaig parlo en un o dos, m'entere dels projectes, de lo que estan fent, de lo que es du a terme, i estic enterant-me, encara estic informant-me de com funciona la Creu Roja del SIDA, perquè és un nivell altíssim, de veritat. I n'hi ha una xifra que és per a remarcar, val? 4.000. Sí, sí. 4.000 són les persones de la nostra ciutat que la Creu Roja ha atès de moment, en aquesta pandèmia, perquè això va per llarg. Sí. És trist, però estem en una situació molt dolenta. I la Creu Roja atén, però en una molt combinació estreta en els serveis socials del nostre ajuntament. O sigui, la Creu Roja posa els voluntaris, l'ajuntament informa de les persones que hi ha que atendre i n'hi ha molt bona col·laboració entre els dos departaments i l'Ajuntament en general, clar està. Però són moltes persones. Arribem a unes 1.500 persones, que és moltes persones, a més de xiquets i de bebès, també n'hi ha bebès.
La veritat és que jo que he vist el procés, no, de com es distribueixen aquests aliments, no, a les persones necessitades, n'hi ha un llistat, veure la família, si té persones majors, si tenen xiquets, els voluntaris que estan coordinats, és a dir, és que és com una màquina que està ben engrassada i que funciona a la perfecció. Gràcies als tècnics de serveis socials, que són imprescindibles, als tècnics de Creu Roja, però sobretot al voluntariat, que se van fer dos grups burbuja perquè no s'ajuntaren, perquè se cuidaren per el Covid i per totes les precaucions possibles, i sempre deixen el mateix grup o les mateixes persones a distribuir, i ara estem esperant si el pròxim ple ho aprova continuar en el projecte Cruz Roja Responde. Però Responde en companyia de l'Ajuntament del CIC. Sí, ara parlarem d'aquesta relació de Creu Roja i l'Ajuntament, però el que sí que se va veure incrementat és la quantitat de voluntaris que va tindre la Creu Roja en aquells moments de confinament, en aquells moments en sí, sí. Què la gent necessitava més encara. Va ser un alut, no? de gent que va voler participar i tal. Això és molt, molt agrair per part de la gent. És prioritari. Ara, jo m'he adonat compte que totes les setmanes venen persones que volen ser voluntàries. L'altre dia vaig veure a dos xiques, vaig preguntar la nacionalitat, a què venien, diu, queremos hacer voluntariado, somos de Venezuela. Pues així, seguit, totes les setmanes n'hi ha gent, se fa una entrevista, se fa lo prioritari, no? Es fan unes preguntes i n'hi ha moltes persones i a més són imprescindibles. Sense els voluntaris això no arribaria a terme, la veritat que fan molta falta. I és molt d'agrair, que una persona dona un dia, l'altra persona dona tots els matins, l'altra persona el cap de setmana, cada un arregla les possibilitats que té, donar el temps, jo crec que és el millor que se pot donar en aquesta ocasió, donar la necessitat tan gran que estem tenint. Esteu ara en plena campanya de captació de nous voluntaris, perquè n'hi ha molta gent, però fa falta molta gent. Sí. És a dir, què li diries tu? Aprofita les càmeres de Ribera Televisió per donar el missatge, no, de la nova, en aquest cas, la nova delegada del Comitè de l'Assemblea d'Alcira, en la qual té que dir a la gent, vingau, si voleu, a Creu Roja. Jo crec que Alcira és una ciutat molt solidària, ho ha demostrat en moltes ocasions, la solidaritat, així han tingut Pantanaes, així han tingut Riuades, i la gent ha sigut molt solidària. I jo faria una crida a les persones que tenen un poc de temps disponible, un matí, una vesprà, un dia, que s'arribaren a Creu Roja, veurien la tasca que s'està fent i segur que es mouria l'interès per col·laborar, per ajudar i per estar al servici de les persones que més falta fem. I a més d'aquest voluntariat, com es pot participar també directa o indirectament en Creu Roja? No se pot participar fent-se soci, les empreses també poden participar, que és molt d'agrair. Mira, una anècdota, l'altre dia per el carrer me veu una senyora major, molt major, viuda, que ha criat 4 fills. Me para per el carrer i me diu, Mari Cruz, enhorabuena. Tal, digo, ay, gracias, ahora mucho trabajo. Dice, yo soy socia de toda la vida. Dice, pero quiero aumentar mi cuota. Ya me dirás qué es lo que tengo que hacer. Yo me vaig emocionar, perquè vaig veure una persona gran, una persona viuda, que se queda molt jove viuda, una persona que ha criat 4 fills i que no li importa col·laborar i vol augmentar la quota. Me vaig emocionar de veritat de veure aquesta grandea que tenen les persones del CIDA i de molts puestos. Jo me base en les persones del nostre poble que són solidaris i molt bona gent, de veritat, que és d'agrair i tenen la porta oberta en Guerrillero Romeu per a vindre, veure el que s'està fent, que els expliquen en els projectes. Avui, per exemple, han vingut dues persones voluntàries molt conegudes en aquest poble, ja t'enteraràs, que volen participar en un programa de persones majors. Molt coneguts, després te diré què són. Molt bé. I anem a parlar d'una cosa molt, molt important, perquè la Creu Roja d'Alcira, evidentment, està en Alcira, però ha de tindre
una relació estreta amb l'Ajuntament. Com és aquesta relació? Cordial, molt cordial. Vull dir, no tenim problemes. En comunicació constant, els serveis socials de l'Ajuntament, els tècnics que fan una labor, jo crec que insuperable, eh? Ha arribat a aquest extrem el que estan treballant. En combinació, en els tècnics de Creu Roja, n'hi ha molta compatibilitat i molta comunicació. Bueno, la setmana passada tinguem una reunió en la regidora de serveis públics, de serveis socials, Marina Mir, i en el cap de departament, Joan Rovira, i si no passa res, en el pleno d'este mes s'aprovarà continuar en el programa Responde que porta Creu Roja, però en completa simbiosi, l'Ajuntament i la Creu Roja. És d'agrair, Molt, és molt d'agrair, i perquè també el local on esteu és propietat de Creu Roja o és propietat...? No, el local on estem és un tros de l'antic hospital de Santa Llúcia, que abans d'això va ser allí Salut Mental, que era un departament que depenia de la Diputació de València. I ara estem ocupant aquest lloc gratuïtament, és del poble del Sira, i és molt d'agrair que la Creu Roja pugui aportar aquest desenvolupament i aquestes activitats gràcies a disposar d'un lloc de la manera que fa, crec que 14 o 15 anys, que s'està disposant d'aquest local. I anem en una altra xifra, 170 voluntaris. Sí, sí. 170, de moment. Encara no es conec a tots, De moment. Bueno, pues faena. Però faena, sí que es coneixeré, poquet a poquet, sí. De moment, 170, perquè jo te dic una cosa, coneguent-te un poquet com te conec i en la teua trajectòria, vas a fer que el voluntariat en el Sira puja molt. Ojalà. Això és desitjable. No per mi, Per les persones que podem ajudar. Ara, per exemple, t'he dit que des de la setmana passada tenim un servei d'urgència per a dissabtes i diumenges per atendre qualsevol persona que ens diga, tant la Policia Nacional com la Policia Local. Tenim un vehicle equipat en grup electrògeno, nevera, microones, mantes, roba, per atendre a qualsevol persona. El dissabte tinguem una urgència per a la vespre, un transeunt. Estem quasi fent com un albergue. Va entrar, se va dutxar, li donaren roba, li donaren aliments. Això va ser dissabte per la vespre, vull dir que sempre hi ha una persona de guàrdia, el conductor, un altre voluntari o voluntària, i estan fent una gran tasca. A més de lo de l'albergue, que se va fer els dies de fred, pues així pues entren a dutxar-se, a canviar-se de roba, ajudes d'emergència, que a partir de la setmana que ve crec que se farà dos vespres els voluntaris, les ajudes d'emergència a domicili, perquè, clar, conforme estem, no és para que les persones vinguin allí i se comuniquen. És preferible fer un equip o burbuja de voluntaris perquè facin la tasca eixa concreta, i crec que a partir de la setmana que ve se posa en marxa ja. Creu Roja també té un... Bé, desenvolupa una llavor important d'orientació laboral a les persones sol·licitants d'asil, sí, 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 sí. I protecció internacional. Sí. Realitza entrevistes individuals, més que res d'assessorament, no? d'indicar què és el que tenen que fer. No? Tenim una treballadora social, tenim un abogat, tenim un equip, ja t'he dit, que jo no m'imaginava mai. Ara estic vivint-ho, no? I estic posant-me al dia, però tenim un equip grandiós. O sigui, tràmits internacionals, bueno, tenim la inclusió social. Ara mateix tenim 5 pisos tutelats, 3 en el Sira i 2 en Carcaixent. 21 persones que estan en primera etapa. Avui, per exemple, quan jo eixia d'allí de la reunió, m'ha trobat en un grup de persones pues, que havien assistit a una classe de castellà, perquè molts no saben l'idioma i estan ensenyant-los a parlar en castellà, perquè no sabem, seria també fàcil ensenyar-los valencià, però com no saben a quin lloc d'Espanya van a, després a poder continuar la seva vida, pues, estem ensenyant-los l'idioma en castellà perquè se puguen desenvolupar. Després també hi ha un altre grup que en 12 centres escolars del Sira està portant un programa de convivència als xiquets de cinquè de primària. S'està portant en 12 escoles d'este poble. Això també és d'agrair. Antes se feia presencialment, ara se farà online, però bueno, són programes tots, dia a dia, les necessitats que fan falta. S'està portant també un grup de salut, que avui han tingut una reunió en el grup este, en dos voluntaris, els sirens, molt famosos els dos.
I també s'està portant lo d'educació dels xiquets en les escoles, que ja t'ha dit. I és una tasca gran, però dices que no s'acaben i que segons l'època en la que estem vivint ara són més necessàries que mai. La veritat és que Creu Roja no dorm, Creu Roja no descansa i Creu Roja està per a qualsevol tema. És a dir, hi ha una onada de fred, s'obre un poliesportiu, se munten llits, s'habitua la gent allí perquè que passi la nit, els dona a menjar, però després ve temes de, que en aquesta zona tenim de riuar, de pantanar, tenim les barques a punt, és a dir, és que la imatge de Creu Roja és així. De les barques me'n recordo jo. Primer, quan la pantanar, és un recuerdo imborrable, que és imborrable. Quan la pantanar, jo recordo que els voluntaris de Creu Roja, els xics joves de Creu Roja, els monitors de hemodiàlisis es pujaren amunt perquè valien una millona els equips de hemodiàlisis caríssims i es van salvar això i material de rehabilitació que estava a la planta baixa se van salvar gràcies als voluntaris de Creu Roja. Després, en el 87, jo estava a la porta de l'hospital quan ja havíem avisat als xiquets i a les escoles que no anaren a classe per la vespre i tal, me veig arribar en un remolc que una zodiac i jo me vaig assustar i dic, però a què vienen? Diu, venimos de Gandia. Y nos han dicho que estemos en Alcira, que aquí va a venir agua, que estemos aquí, preparaos. Recorde que me pujaren en la barca, perquè els metges de l'hospital havien desaparegut tots, a Cullera, a Xalets, mos quedarem a soles, el director de l'ambulatori, i jo mos quedarem a soles. Jo anava a Banyaeta, les monges me donaren un equipo per poder-me canviar, i clar, com havia que portar medicació a cardiòlegs i tot això, recorde que per l'avenida, els patrons, des del balcó ens diuen, por en medio no, que estan los setos i les senyales, no vayas por en medio de l'avenida. Aquells xics eren de fora. I també recordo en emoció que el voluntari de Creu Roja de la Cruz Roja del Mar va ser pare estaguent així en el Cira. I aquests records són imborrables de la Creu Roja. I t'emocionen, claro. Perquè fa molts anys, però es tens en el cor. I ja per acabar l'entrevista, Mari Creu, vaig a fer-te una pregunta que vull que me la respongues en el cor i en la mà. Per a ser de Creu Roja, s'ha de ser d'una altra pasta? T'ho dic, perquè és molt dur veure les situacions a les que s'enfronteu. És dur, és de patiment, però jo tinc la xicoteta o la gran ventatge que ha treballat en sanitat, i ha treballat en hospitals, i ha vist molta gent mal. Entonces això, jo a casa moltes vegades de la fe me'n venia plorant i el meu marit feia, no te lo tomes així, vas a caer enferma, jo és que tenim un xiquet de 16 anys en un tumor en el cap, tal, això t'endureix un poquet la pell, però per a ser de Creu Roja, ja que tindré bon cor, voler a les demés persones i dedicar el temps que pugues, jo no estic arrepentida, vull dir, totes les actuacions que ha portat de cara a les persones te donen una satisfacció íntima que això no t'ho pot llevar ningú. És el teu cor que poses a disposició del que ho necessita. I això crec que mos engrandix íntimament. No de cara a les persones ni de cara a la publicitat, de cara que arriba la nit i dius què ha pogut fer avui per els demés. I això és el que val. Mari Creu Carrió, moltes gràcies per la sinceritat en les teues paraules. Donar-te la més sincera enhorabona des del Grup Televisió en esta nova etapa de la teua vida, que la disfrutes, que la realices de la millor manera possible, que segur que ho faràs i que vagi tot bé i que s'acabi pront de la pandèmia i que puguem tindre uns... Les persones que visquen millor. Correcte. Moltes gràcies, Miguel Ángel. Hasta quan vulgueu. I a tots vostès dir-los que així tenen a la nova delegada de Creu Roja en Alcira, una dona que ofereix el seu cor a tots els seus veïns.